Ara mateix i des de fa, just ara, farà 9 anys, estic assumint la direcció del Centre Cívic Patí Llimona. A mi m'agrada molt la relació amb la gent, amb les persones, els col·lectius que estan fent créixer aquest projecte. Crec que d'uns anys aquí, a través de la fotografia, a través dels col·lectius que estan al Patí Llimona, dona molta vida al centre. De fet, el centre no tindria sentit si no hi ha aquestes persones a darrere, no? Hi ha aquests col·lectius amb iniciatives i amb propostes tant bueno, activitats en general, socioculturals, que enriqueixen la programació del centre. Potser també la democratització cultural ja està, no? Ja és un moment, crec que ara és el moment de la democràcia cultural, on que diguem que ara la cultura ha d'anar de baix cap a dalt. A mi m'agradaria que realment aquesta gent que hi participa amb els usos pogués tenir veu també en els projectes a nivell de... Vull dir que la ciutadania estigui més en els centres cívics.